Danses a la discòrdia és el quart disc del millor duo de soroll de tot Catalunya i de l'Estat, sense cap mena de dubte, això ho dic claríssim. És un disc publicat per sorpresa per celebrar els 10 anys de Tano, el que tenia aniversari tocant junts. Òscar Pelusa, benvinguts, com esteu? Bon dia, molt bé, molt contents, molt cansats de cada setmana que hem tingut i bé, moltes coses de cop, però bé. Amb moltes ganes de... Moltes ganes. Us aproveu una mica, es fa una mica per parlar. Molt contents d'estar aquí en un dia que costa entrar a Barcelona, veniu de Girona, avui tenim el pap aquí a la Sagrada Família. Sí. Sort que ens ho heu dit, perquè nosaltres vivim totalment aïllats de la societat i no ens hem ni ho havíem pensat. Quina sort no poder pensar en això, no? Perquè està com envaint tota la ciutat, és horrible moure's per aquí, però bé, ve a fer una missa massiva i una mica vosaltres vau portar a terme la vostra pròpia missa, no? Aquest Tano Fest de setmana passada. La nostra va ser sense IVA, però... Sí, que aquesta setmana vam celebrar, el Tano Fest, que eren una excusa dels 10 anys. Volem fer, no sé ben què celebrar, si celebrar o no, però la vida és curta, ha sigut 10 anys molt guais, molt macos, molt intensos, no hem parat en 10 anys de forma contínua, llavors volem fer una cosa senzilleta. El que passa que a l'hora de muntar-ho es va anar fent una mica més gran la cosa, els grups van animant, gràcies a també tota la gent que hi ha hagut involucrada, que ens ha pogut ajudar com en Xavi, els grups, els espais de Tastapelo com a TV han pogut fer-ho, i han fet un bon sarau que estem molt contents i que ha sigut molt millor del que ens hem pogut mai imaginar. I res, molt contents, encara amb ressaca d'això i... Encara recuperar-se, Sí, ha sigut més dur això que anar de dies de gira, perquè ha sigut una mica pendent d'això. Sí. I bé, molt bé. Clar, és que estem parlant de dues dates, no? Una a l'Estraperlo de Badalona i l'altra a la TV de Sarrià de Ter. Com és que decidiu muntar això per celebrar els 10 anys? No tenir... A més, estan els dos ja ficats sempre també en mogudes amb saltamarges, amb diverses coses. Per què encara ficar-vos més lío de muntar un festival, treure un disc per sorpresa el mateix dia? Bueno, doncs perquè tenim ganes de fer les coses al revés de la norma i perquè ens surt una mica així també. Volíem fer una festa, volíem estar amb la família, volíem celebrar-ho amb la gent que ens hem anat trobant al llarg d'aquests 10 anys. Ho hem aconseguit, perquè de fet vam tenir un comboi que va venir del País Basc i tot, que va ser una sorpresa. Us estimem màxim, Putustuz i tota la quadrilla. Sí. Gent d'Esclarria va venir, gent companys així de... Sí, hòstia, va ser brutal. I bueno, i per què no? Saps? O sigui, al final... Sí, de fet, la manera com vam plantejar-ho és això, es va animant i uau, hem muntat un festival, un petit festival 2 dies i uau, som-hi ara, no? I llavors, clar, més havia el disco que aquest disc... Teníem molt clar que aquest disc que volíem fer fora de xarxes per no entrar... Em semblava una mica absurd utilitzar tots els mecanismes que fa mainstream de la promoció d'un disco tal i qual. Llavors volíem fer-ho fora de xarxes una mica per sortir una mica d'això, no estar tan pendents al mòbil i per captar el moment que estem fent-ho i disfrutar-ho. I inclús la idea era ni tan sols ni anunciar-ho, sinó començar a repartir còpies al mateix dies i en tot cas d'aquí un temps anunciar-ho. El que passa que tinguin el festival muntat i tot plegat, van dir almenys diguem-ho, començar el mateix dia al matí i va ser, doncs, es va juntar tot, es va juntar el festi amb el disco i també fer cervesa artesana a més. La setmana que ve anem de gira per Europa amb Vicky Estats Units. I ara s'ha juntat tot de cop i tenim encara... Aquest mes passen moltes coses de cop i que mica anem explicant. Tot molt junt, no? Molt junt, massa junt. Però és que això és la història de la nostra vida, o sigui, així funcionem, o sigui, el nostre cap funciona així, o sigui, és com a veure què li diu més grossa, o sigui, vinga, a veure quina cosa més divertida o més loca podem fer, i clar, doncs les vas fent. I a vegades se t'ajunten com ens ha passat ara. S'ha ajuntat una mica tot, i també una mica, en part, ho hem provocat que se'ns ajuntés, perquè la sortida del disco la podríem haver fet diferent, i hem decidit fer-ho així. Però bueno, o sigui, imagina't que la primera idea era no dir res i al mig del bolo treure un disco així en plan, mira el que tenim aquí. Hòstia, que ha estat guapíssim. Clar. I estirar-ho fins a veure fins a quin punt la gent se dona compte que hi ha un disc, no? Era com, a veure, ha hagut ser un any així. O no dir res i tenir-ho allà al mes. O sigui, de cop tocant les cançons sense que la gent sapia res i anar repartint, no? Sí, això eren les idees inicials que havíem... La idea és... O sigui, l'espurna va ser una mica aquesta broma. Sí, fer que les coses passin fora de xarxes socials i en algun moment o altre socialitzar-les després. El que passa que ara tenim tot el tinglado muntat i al final vam centralitzar-ho en un dia, però sí, no era ni cap previ ni res, i és un disc que fa realment quasi un any i mig que estan fent, vull dir que
Bueno, de que fet, no en ha el sigut... disc- ho hem tingut en secret durant bastant de temps. En el disc hi ha una cançó que realment porta 7 anys feta Sí, i sí. sempre us l'oblideu de gravar. Sí, és molt heavy això de... Ens hem saltat un disco entremig. Sí, això, és que no sé si aquest tema és pel Cants amb els sons Sí, o, jo crec que pel segon, o sí. l'Interstellar i va ser com repassant temes, em va dir que va, bona, la tenim, i ens vam oblidar, potser va anar de gira tal quan ens oblidar, Sí. i un dia escoltant que tenim com que molt gravem molt perquè fem temes, i quan aquest tema estava acabat, per què no vam posar-lo? Dic, hòstia, no se'ns va ocorrir fer aquest tema, dic, hòstia, quina putada, i estava acabat. I no el vam canviar quasi, després de 7 anys. No, va ser tal qual, és que estava acabat el tema. És com celebrant els 10 anys i graveu un tema que té 7 anys ja. Sí, l'excursió del Safreig es va quedar allà i pues, som-hi. Ja en tenim, va ser el primer que... Bueno, va ser no, que van tardar, ens vam compte que el teníem fet. Sí. A més va ser com, que tenim 8 o 9 temes, a veure si en fem 3 o 4 més i ja podem plantejar anar a gravar, i llavors vam dir, a veure si tenim algun riff que ens hem deixat. Clar. Pues ja t'ho dic que en tenim. Hauríem de revisar l'altra carpeta que tenim de gravacions, igual tenim un altre disc. Vinga, tio. Però no, va ser una mica... Llavors sí que podeu fer això d'anar traient un disco dintre els bolos, Sí. estaria guai, Sí, de temes perduts. Cada vol un disco. Saps? Aquesta opció queda com aquí mig oberta, així que podria fer-se. Però això del Tanofest, ja l'heu agafat gustell? És una cosa que a partir d'ara, no sé, un cop l'any us veieu fent recurrentment? Ara té sentit, són els 10 anys, té bastant de sentit. Sí. El dissabte a les 11 de la nit haguéssim dit que no ho tornem a fer mai més. Perquè estàvem rebentats. Però l'altre dia ja... Cada queda any. A veure, si hem de fer un altre hauria de ser aquest any. Sí, quan se't passa el cansament ja comences a pensar, bueno, i potser si ho fem així, fem això, i ho fem en no sé on, i... Canvia això, una mica més petit, però de cop és com... Sí. El que potser sí que podem dir, no sé si ho podem dir. No ho sé, pot ser que passin coses. Pot ser que passin coses. Cada any. Sí que es pot dir. Òbviament, no, depèn de vosaltres, no sé. Clar. Jo estic molt en contra del se vienen cositas d'aquestes coses, que és el que no hem fet amb aquest disco. Llavors, totalment, o diguem o no sense diguem. singles, sense press-sales, sense vídeos... Bueno, pot ser que hi hagi una segona part de Tordó. A veure, doncs ja està, ja ho hem dit. Bàsicament, ja anem concretant. Ens falten algunes comarques de Catalunya que no han rebut el Tanofest i volem ser molt democràtics amb això. És que és una cosa que també tampoc ens pertoca fer, diguéssim, nosaltres no som promotors de concert, que tampoc són petits festivals tal i qual, però bueno, ja que ens hem emmerdat, hem dit, pues som-hi, doncs anem a fer sobre aquest any. Però sí que és una cosa que és pels 10 anys, no crec que tingui una continuïtat, és algo especial i, bueno, en principi aquest 2026... Tot i que sí que jo el que sí que he notat és que muntar les teves pròpies coses té coses molt dolentes, com que és que has d'estar molt pendent i no és el mateix que un bolo que tu vas allà, toques i ja està, i te'n vas a casa. No, és una altra moguda, però també hi han coses que molen, que tu pots decidir moltes coses, pots fer que el teu festi o el teu concert sigui d'una manera i en realitat ja hi ha moltes bandes que han funcionat així moltes vegades. La que més ens agrada és Fugazi, que fins i tot es feien les putes entrades ells mateixos. Sí. Les retallades amb no sé què. Vull dir que... Un exemple. És un... I jo vaig tenir una mica aquesta sensació sí, dos dies el que guai tot el funcionament ha sigut de forma lineal, transparent, amb els sense intermediaris, directament amb els grups, com tot n'hi havia cap, és a dir, tot era lineal, era entre grups, contacte directe, doncs gestionar-ho entre tots. I la sensació de que tu has triat tot i que dius, mira, jo he organitzat això perquè volia que, jo què sé, que el menjar el fes aquesta persona, que l'organització del temps sigués oberta i que tothom pogués triar l'hora que toca i que tothom estigués supercontent i superbé i que les bandes es sentissin com cuidades i tal. Jo crec que ho vam aconseguir bastant. Tothom que estava involucrat era... Sí, i això sí que és algo que mola, que quan veus algo que ho has fet com a tu imagina semejanza, perquè és el que has vist i el que vols tornar a... Jo què sé, molta gent que vam tocar o ens ha muntat bolos o ens hem trobat pel camí a tomar por cul en algun lloc que ha sigut superguai. Vull dir que també tornar a aquesta part que has rebut també hem intentat encabir, clar, nosaltres volíem ficar tots els grups que hem pogut a aquest festival, hi ha molts més que evidentment en 10 anys que hem connectat, però sí que volem ficar el màxim grups possibles, que un amb l'altre té una història i bueno, ha sigut molt maco i a més es notava molt a l'hora que tothom que estava d'allà doncs que hi havia aquesta connexió i aquesta estima. Sí, ha sigut molt maco. Sí, molt familiar. Sí, molt emotiu. Es notava que la majoria de bandes eren tots col·legues. Sí. Heu girat molts amb cada una o hem girat o tenim una història en comú. Sí, són bandes que
que tenen alguna important per nosaltres. No té per què ser purament musical, a vegades és simplement pues, de relacions humanes o de que en algun moment aquesta banda ha significat alguna cosa per tu o algun dels components, o sigui, jo què sé, per exemple, a mi Moksha em flipa i Asot també, i que vinguessin a tocar va ser molt guai, i fa molt de rato que jo estic seguint aquesta banda abans de que existís Tano. Vull dir que també... Amb Sabina i Jet junts, de fet, va començar el mateix any. Clar, per exemple, el Sabina ens ha fet gires junts. Amb Amic Interior, també, exacte. amb Buja Aliment, som de jo, no vull fer Sandré, també, que hem fet algun bolo increïble. Sí, tots tenim una història. Amb FP també, munten el Sugar cada any i també és... Patata i Oleda també. Patata i Oleda al principi. O sigui, muntant coses a Roquetes i en altres llocs. Subterranis històrics, tots tenen... Subterrani, que clar, em fa gràcia que han deixat ja de banda el Kids. Sí, ja no són Kids. Ja. Però bueno, està bé que ho tinguin clar, també. Vull dir, això fa molts anys que són joves. Vull dir. Exacte. Clar, ara ja haurien de ser igual teens, no? Sí, Subterrània amb teens. No hi ha pressa. Però brutal. Escolteu, sent un duo... les coses són com sempre més complicades, no? L'aguantar tant de temps, perquè al final no hi ha una altra persona que et doni un altre punt de vista, sempre sou els dos tancats constantment dintre del local. Com ho heu gestionat durant tants anys? Com un matrimoni. Sí, som un matrimoni. Un matrimoni vell. Sí, tal qual. De vegades sí, és la part guai de ser dos, és que la gestió és molt ràpida o pots trobar un vincle. La dolenta és que si hi ha coses complicades o pressions, cauen sobre els dos. Llavors, a vegades, això intensifica molt la relació, per lo bo i per dolent, però bueno, després de 10 anys ja més o menys ho podem gestionar, això. Però sí que és veritat que abans tenim altres grups, i érem 3, 4 o més, i es notava molt que això es repartia molt. Siguent dos i més que ser una mica proactius a l'hora de fer coses, sí que... Ara tenim la sort que no estem tan sols, no? Ara també, per exemple, ara també s'ha sumat també en Jordi d'en Samant Becore, que ens ajuda amb moltes coses que a vegades nosaltres no podíem arribar. Per exemple, en Xavi Forner sempre ha estat allà fa anys ajudant-me amb coses. També hi ha Saltamars i hi ha l'Agonia dels Segells, no? I la família, a l'hora de fer coses, ens repartim una mica més, però al final molts cops cau sobre nosaltres dos i és lo bo i dolent de tenir un duet siguent dos i és això, sigui un matrimoni vell sí o sí, perquè si no ja... Però sí que, bueno, amb el temps ja ho he après a gestionar també. Sí, per almenys el baixista no arriba tard. Sí, el problema són els baixistes. Sempre. Ell és baixista, però... I bateria. Totes les bromes... Falta les tecles una mica, no? A vegades també... Hòstia, ja em molen, M'haig de ficar amb el piano, tio. Bateria i piano de cop és com... Hi ha una penya que ho fa, tio, i a més ara hi ha unes... Bueno, ja fa temps que hi ha, però hi ha uns pedals d'orgue. Sí, els tauros, no? Sí, van allà fent coses. Està guapíssim. Ara, xunguíssim, també. Te pots morir de pensar molt fort. Va de muntar diverses coses, però era com massa botja. Sí. Em sembla com un cinte, no sé què, i tu, que ens fotrem mal. Hem experimentat una mica. Sí, clar, a més porteu, sent dos, teniu una varietat de so només sent guitarra i bateria que és molt bèstia. També portes una pedalera... Sí, gran per funcionament, per una mica, perquè és per fer soroll i el propi funcionament d'anar amb dos amplis, això ja és una mica el que demana, però sí que, clar, de seguida tot agafes molt de volum. Som dos, però anem a la furgoneta ben carregada. Una nau espacial, tio. Hi ha algun cop us heu plantejat, rotllo, hòstia, doncs mira, potser sí que faria falta un baix o algun extra... No, trencaria la... És que sí, per exemple, a nivell de composar, o sigui, aquesta relació que tenim tan visceral i loca i és així també, o sigui, tot el rato és així. Llavors, si ja les nostres parelles flipen, rotllo si ja no pues, imagina't, sí, vull dir, és que som inaguantables. Ara perquè estem de bones, però som una ratllada de penya. Ho fa repetir, no ho recomano. Clar, jo no li desitjo a ningú, saps? Jo crec que no, o sigui, la connexió tan directa que tenim de tants anys i també que és algo com innat, no? La connexió que tenim tu i jo, de que amb una mirada, que això es veu quan toquem, ens ho diu molta penya. És que els vostres directes són molt bèsties. Bueno, i perquè la comunicació és full duplex tot el rato i és com... Crec que és el millor que tenim, la comunicació no verbal que tenim a l'autocar, crec que és el que... I crec que això amb 2 persones es pot fer, amb 3 ja pots arribar a alguna cosa. Es pot fer, però molt més difícil. Molt més difícil. I si ja ens ha costat trobar un company que ens aguanti, imagina't trobar un tercer. Ja, bateries, clar, però...
I amb els discos anteriors sí que és veritat que sempre els gravàveu com en directe. En aquest cas crec que potser no, perquè heu portat amb el Borja també, però que el Pau després també... Sí, que aquest disc, nosaltres El tots els Josep. discos hem fet sempre amb en Santi Ultramarinos, que és el que hem après quasi de preparar tots els discos, el que és fer les maquetes, tota la feina prèvia a la gravació, no? I aquest, al ser quart, hem volgut fer diferent. I tan diferent que ho han fet que han passat per 4 estudis de gravació. Vull dir que al principi volíem fer-ho com nosaltres, però nosaltres tampoc faltava algun més. Aquí entra en Borja, vam anar que el Pau fer tota la microfonia. Després aquí vam passar després a Santa Pau, un estudi de Banyoles que han fet tot amb en Pep, amb les veus, arreglos, veus i això. I ja quan diríem tot ens falta una part que era bastant important per nosaltres, que era la mescla. I aquí també gràcies a en Jordi ens va connectar amb en Jay Robbins a l'estudi de Baltimore. I amb ell vam treballar tota la mescla, que va ser molt guai treballar amb ell, vam flipar bastant com ho fa i com va entendre la primera, perquè vam dir, som això, tu mateix. I va passar, vas dir, vale, anem bé. És molt guai com ho van connectar. I res, la volta al Monitor a Camprodon van cap a Ultramarinos amb en Víctor García a fer el màster, i llavors sí que la volta ha sigut aquest disco diferent als altres i també, clar, en comptes de gravar-ho tot en un dia com fem normalment, sí que a l'hora de gravar ho fem junts però per separat. Realment, en directe, puro i duro, de tota la mateixa habitació sonant tot el rato, crec que només hi ha el primer i el segon no el recordo. El segon també. Sí, en la cabina. El tercer vam gravar... El tercer era en directe, però la guitarra estava en un altre... O sigui, la bateria estava aïllada, d'alguna manera. I aquest graven junts, vam gravar junts, però després la part de guitarres els van tornar a gravar a sobre. O sigui, vam gravar, ell tocava, no tocava... Ell va fer el tracking i no sé si vas doblar a partir d'allò o allò no sé com ho van fer. Però vam gravar 2 dies, l'instrumental fem 2 dies. Un dia, sí, el dia van acabar. Va ser un intensiu. La bateria amb 6 o 8 hores. I després va estar més temps acabant les que ens faltava cada lletres i això va estar més temps acabant les veus, això que vam fer-ho a Banyoles. Això sí que vam tardar un ratillo. Sí, ja va fent. I a més estàvem malalts, acabàvem per anar a l'estudi i era novembre i estàvem que no teníem... Estàvem constipats. Però també l'avantatge de fer-ho fora de xarxes, com a part del que dèiem, que de sortir d'aquests cànons tal i qual, és però també ja ho farem. No hi ha cap pressió en aquest tema, més que nosaltres ens posem, llavors. Sí, també fer-ho a prop de casa i fer-ho amb en Pep també ens permetia una mica això, de poder dir, va, doncs mira, tenim un matí lliure, anem, tens dispo a l'estudi? Sí, doncs vinga, va. Una estona, no? Exacte. I no va ser allò en plan, no, aquest dia, durant 3 dies allà, que després acaba sense veu... Bueno, és que vam haver d'anar 2 o 3 dies perquè un dia ell estava constipat, després jo estava constipat, després no sé què. Su puta madre, saps? Bueno, ja, sí. Però bueno, tot a contracorrent, això va així i s'ha d'anar fent, no passa res. I la data llavors la vau decidir per publicar quan un cop ja et va tenir totes les coses, en plan, vinga. Tenim teníem els vinils, els teníem ja amagats ja, en un soterrani, en Jordi els tenia a la botiga també, ja que ningú els veiés, i bueno, va ser com, vale, que ningú sàpiga, tal i qual, doncs mira, tenim la data del festi, doncs... Sí, no vam tenir temps de calcular-ho bé, de poder dir... No va anar tot molt just. O sigui, això... En aquest aspecte crec que és de les poques vegades que... Va estar un mes abans allà... Sí, que hem tingut una mica de marge, sempre rotllo tot a l'últim moment, en plan... No sé, sempre en plan, que necessitem, no sé què, un perchero, tens 5 minuts abans d'anar, vaig a comprar un perchero, saps? O jo què sé, però que està guai perquè crec que ens hem organitzat prou bé per la sortida d'aquest disco i el Tanofest i tota la gira que farem ara, que tampoc ho hem comentat, que marxem de gira per Europa amb Big Kids. Aquesta setmana, sí. I bueno, no sé, a poc a poc, ja també s'ha d'aprendre i intentar fer les coses millor. En diferència, vam fer marxem amb el disco, després anar fent cors, anar sortint sobre... I així com tot a cop arrencar, o sigui, l'arrencada més heavy, que per nosaltres siguin un grup petit i tenir una gestió que anem fent, l'arrencada amb diferència més heavy que hem tingut de tots. Però l'arrencada més heavy, però també potser l'arrencada que heu tingut més temps per pensar i per... Sí, en aquest sentit sí. Bueno, que teníem també més experiència dels discos anteriors i sabíem el que volíem i el que no... On ens podíem callar o no, on ens podia complicar o no, això sí. El que volíem donar-li importància i el que no... El que volíem fer i el que no volíem fer. Exacte. Això sí, en aquest sentit. I això sí que hi ha un procés molt llarg de prova i error i de molts debats, i si ho fem així, si ho fem això, no, jo crec que això és millor, no... Sí,
Tenim totalment, sí. molt de debat filosòfic amb aquestes coses. Ja som bastant llampats els dos. Vull dir que... sí. El disc, com he dit, es diu Danses de la Discòrdia. És un disc per ballar, una dansa. Clar, sempre fiquem títol, subtítol. Clar, té subtítol també, sí, no? a tots els discos. Nous mals d'ull, espiritisme algorítmic i diversos balls arcans a l'hora dels sofrets. La sort que ho ha dit ell, tio, perquè si m'has de dir de carrerilla... No, és que encara no me'l sé de tot. Si nosaltres sempre fiquem, a cada disc fiquem títol, subtítol, el tema és perquè els discos que fem no són conceptuals, al final és un títol per donar nom al disc, no? Llavors, el subtítol sí que sempre ens agrada molt perquè és que fan molt cartes de màgic, el que havia a la lletra de sota, aquelles com passatges, és com feia molta gràcia, o per exemple, llibres així. Llavors, el guai del subtítol és que pots fer un resum ràpid de tot, com un títol llarg que englobi totes les lletres. Llavors el títol és com és un títol, això és un nom, no? Però Dansa Discòrdia ens ha agradat perquè té molt de joc, com la portada, que té un... Llavors té molt de joc la portada, perquè té moltes lectures, és una mica com poder... Al final una dansa és un ball, una resposta a una música, llavors la discòrdia és com tirar endavant envers la merda que ens cau a sobre, o pots dir, hi ha moltes lectures, no? Construir en comú envers, o celebrar les derrotes, té diverses lectures, no? Bueno, i que són coses que apareixen en el... O sigui, no és un disc conceptual, però sí que hi ha un fil conductor... Sí, hi ha com un fil, no? Sí. Hi ha menció a la bruixeria una mica en un parell de cançons, tot és com una crítica, no? Aquest turbocapitalisme, la societat on estem... Sí, totes tenen una crítica social. Al final, en aquest sentit, totes tenen una crítica social, passa que tirem molt d'això, simbolismes, fer-ho una mica, dir-ho d'una manera... més èpica o així, però al final sí, el que volem dir que allà és una protesta o alguna és més introspectiva, però sí que totes tenen una lectura crítica o política. Sí, al final és com una mica també un disc maleït, no? Dieu per allà, aquest rotllo dels cursons... De fet, la portada del videojoc és per dos motius. Una perquè sempre ens diuen molt que hi ha gent que ens ha dit que la nostra música és com consens com un videojoc i que al final passa la pantalla. Sí, és com una mica, no? Fight! I si arriba al final és que va, t'ha passat la pantalla, molt bé, no? I l'altra era que hi havia justament això que dius, que com que hi ha tant de tema de maledicció, de coses, hòstia, doncs hi ha com el típic llibre maleït, el disc maleït, doncs el videojoc maleït, no? I aquí entra el concepte de que la nostra música és com videojoc, el de malediccions, aquestes referències, doncs un cartutge que em vull maleït, que té una anècdota també. I es van sumar. El Xavi va acabar urgències. Va acabar urgències, la saps, Ho he llegit per una entrevista, com va acabar urgències? Per què? Anant a buscar un cartutxo de la Game Boy? Sí, m'agrada que arribi aquesta anècdota perquè diuen, el dia que el disco parlem d'això, doncs sí, va ser així, tal qual, diu, vaig a buscar, no sé, havia d'anar a buscar un cartutx, però havia de rebre un paquet d'Amazon, i estava a la dutxa. Diu, no, vaig a buscar el cartutxo i ara vinc, vale, guai, vaig a la dutxa i vaig a buscar. Diu, ara passa la foto, i la foto era cap d'un rato, cosint-lo a urgència, i dic, hòstia, igual sí que està maleït el cartutxo, dic, hòstia, sí, i aquí espero que no passi res més, però sí que va començar així la cosa. En el tancament del disc hi ha aquesta cançó, no? A l'últim ball, on no trobem ni guitarres, ni bateries, és com una cançó pirata. Potser una mica inspirada, no? El Corsari de Sant Feliu, amb del cap, perquè també es fa menció al Birrot. Sí. Tavernes. Més de pirates la goleta. La goleta. Allò sí que... El Corsari. Això són bons racons. Ja sí que hi ha algun pirata, de veritat, Sí, són bons racons de món, que són on ens agrada refugiar-nos després de les guerres. No, aquesta cançó és bastant... Sempre ens agrada jugar una mica, intentar fer música sortint de la nostra zona de confort i donar una volta més... Què passaria si arribés l'apocalipsi i no pogués enxufar els amplificadors ni enxufar-nos? Doncs intentaríem fer música d'alguna manera amb basura, no? O amb instruments, això. Llavors, sempre molt a pensar que pot ser de música d'un passat o d'un futur, no? Ja distòpic. És una mica jugar amb conceptes. De fet, el va passar l'any passat, no? Quan va haver l'apagón, al finals d'abril de l'any passat. Sí. Clar, no sé si... No me'n recordo qui li va passar. A Joners, potser, que li va pillar mig d'apagón gravant i van haver d'estar com... sí, Pot ser. Hòstia, pues... O a la Calavento. Ara no me'n recordo. M'ho vam explicar. No, a l'Esmurn. Sí, A l'Esmurn, sí. Estan gravant. Sí, estan gravant i estan gravant allà a l'estudi dels Calavento, a Casa Linda, i de cop se'ls van anar...
I bueno, van agafar l'acústica i ara, Pues bueno, si vinga, aprofitar. I amb el mòbil, no?, gravant. Sí. Que té bateria. No, però... Sí, és una mica... Sortir una mica de la zona de confort del soroll, Sí. fer una cançó que és diferent, que té un caire bromístic, sempre, o sigui, sempre hi ha òrgans i sonoritats que ens fan bastant de riure. Una cortinilla. Sí, feia... Ho he aconseguit, tio, el quart disco, ficar una cortinilla. Sí, des del primer que jo he de fer una cortinilla. Vull ficar una cortinilla, i ell, tio, no fica una... A més que se sent molt gran. És que està guapíssim, tio. Sí, sí. la cortinilla... Ah, de la Sí, bateria, sí, no? sí. Però jo què sé, fiquem sempre vibraslams o jo què sé, Sempre tenim percos alguna rares o sí, un ukelele que sembla una mandolina, jo què sé. Fes vingui de gust, no? De rotllo de, mira. Sí, coses que ens siguin Un capilleu. divertides. Sí, que doni una mica de... Bueno, i la història d'aquesta cançó, Què? te'n recordes? Quina, no? Sí. Ja, o sigui, aquesta cançó té una història que està arraigada a un vídeo a casa teva que no mencionarem més perquè Si no me'n recordo. sí que te'n recordes segur. Un vídeo tu perseguint-me per casa teva amb el... Bueno, sí. Potser, es va composar potser en moments crítics. Potser? Potser Ah, sí. Potser, no me'n recordo. Sí, Potser. jo no me'n recordo jo he vist el vídeo Això gravem per oblidar-nos. ja t'ho dic, del moment no me'n recordo, clar. Però vull dir que va sortir ja d'una broma molt que va estar 4 hores tocant el riff. Pot ser. Bueno, no direm res. Això no me'n recordava, Pues potser. Clar, sí, que t'ho dic. No, em fa gràcia, no?, el concepte de gravar-vos constantment perquè no... Per oblidar-nos. Sí, no. Però no faré pensar mai més. I després perdem el tema i està allà 7 anys, saps? Ah, sí, exacte. Arqueologia, sí. A Tano hi ha una cosa sempre recurrent en els vostres discos, que són els temes també instrumentals, que tenen noms de personatges. Hem tingut a Quentin Tarantino, a Takeshi Kitano i a Hannah Montano, en el primer, a Gustavo Adolfo, a Gigi D'Agostano, a John Travoltano i Faya Valentano en el segon, a Gaetano Thunberg, a Gustavo Segura i a Carlos Santana en el tercer, i ara tenim a Tano Turner i a Jacques Cousteau. Sí. Família, ja. Com escolliu el personatge? Són bromes que van sortint, tenim una llista i els temes, doncs, jo què sé, assignem un nom per alguna raó que... Totes tenen una petita història. Sí. Totes tenen una petita història. Hi ha, per exemple, aquest últim disc que Jacques Cousteau té un moment i un lloc concret de gira amb Saïm a Nessi, estàvem fora del concert després, hi havia un grafiti a la paret i va dir en Joan, Jacques Cousteau, i va començar a riure. Aquesta sí que va ser un lloc i un moment. Però després hi ha altres, com per exemple la Faya Valentano del Cans, que és un personatge de Coy Bebop. Llavors, dintre la cançó, si s'escolta, hi ha el riff de Coy Bebop. Llavors, no només és el personatge, sinó hi ha també la referència. Que cadascú té una història. Sí, és com... Una broma. Crec que el de Gil Agostano, perquè la música era molt quadrada, també era instrumental quadrada. Exacte, sempre ens busquem alguna... Tano Turner també perquè el dia com el riff que ens feia com pensar com a 80s, el que era al mig, no sé, una connexió una mica... Sí, tot està en una arreu real, no és un rotllo de... Es faci el nom i ja està. Alguns sí que és més forçat, però tots... Sí, ara forçats són tots. Sí. Però tenen un motiu més o menys filosòfic, sí. Jo us he portat unes quantes opcions més que se'm van ocórrer ahir. A veure. Tenim a Tano Casals, a Paul Di Tano, el primer cantant d'Iron Maiden. Increïble. Diego Artano Maradona. Aquest ens ha agradat, Després, com a grups, tenim Tano Impala, l'Estano Relena, hòstia, el Jimmy Fontano, Fontano DC i... no, tinc uns quants més. Has fet molta feina, David Brontano, Stano Kubrick, Stanley Kubrick aquest... El teniu? Sí, Tengui. Constantano Romero i Íñigo Montano i Toni Montano. Molt bé. N'hi ha molts que no... Hi ha alguns que sí... Bertano Osborne, Ortega Tano, Constantano Romero, Ortiga Tano, és com Ortiga Tano, però Ortiga Tano és molt bona. Jar Quintano. N'hi ha molts, no sé. El tenim allà a la nevera apuntats. Quijotano de la Mancha. Jo què sé, tio, molts i molts. Sí, en tenim bastants, I van sortint nous. Sí, van sortint ja mateix. Cada cop costa més, també. Al principi, el primer any, ens sortien en plan, però clar, ja els hem anat gastant, saps? Hem de fer més de buscar més, ara, sí.
Doncs, mira, de moment teniu aquesta gira europea amb els Big Kids, que acaba a l'Actitud, Sí. a finals de juny. El millor final. Ja heu avançat una mica, no?, que a la tardor hi haurà aquest Tano Fest Sí. a comarques. Intentem fer una segona part. Sí. Segona part. Alguna data més que es pugui dir de Tano amb aquesta dansa de les discòrdies? Ara que podem dir, no. Encara no. Sí, són els festis dels Tanofest, la gira europea, i No tenim- estem mirant coses, però ara no hi ha res tenim massa dues o tres coses a l'aire, però no rellevant. estan tancades encara. Sí, és que... O sigui, no... segurament Esteu concentrat a juny tota la Sí, moguda. és que també aquesta meitat d'any ha sigut molt heavy, llavors ara sí que evidentment passen coses que estem tancant, però per ara el que sortirà és amb això, que ja tenim quasi doncs, tota aquesta meitat d'any ja bastant resolta, però sí que seguiran passant coses, evidentment. Sí, exacte. Doncs, Òscar Pelusa, moltes gràcies per venir. Moltes gràcies per... Danses a la discòrdia. Merci. A tot arreu, que a botigues. no tocarem mai a Primera Sound, però estem molt contents que ens haguem Sí, això. convidat a aquest espai de difusió. La nostra merda. No? No, i tant. Us deia que podeu dir que vulgueu. No, aquí no se censura res. Pues això, moltes gràcies per convidar-nos. I, joder, d'escoltar el grup d'en Sergi Couto, que és un grupazo, i segur que ja ho coneixeu, però és bones ballaruques també. I res, merci per convidar-nos. A vosaltres per venir. Molta força.